Bon dia, tot el dia. Diuen que a pagès l'un fa l'altre. I encara avui és així, en ple segle XXI, encara que ens pugui semblar mentida. Al Penedès, al municipi de Font-rubí, trobem Cal Cisteller, que és un antic mas que per tal de treure'l i d'alliberar-lo del mercat especulatiu, hi ha un conjunt de persones i un conjunt de col·lectius que el volen convertir i està en procés de convertir-se en l'Ateneu Rural del Penedès. Per fer-ho possible, és molt important que aquesta ajuda solidària i de suport mutu, de suport comunitari, que sovint encaixem i que sovint entenem que forma part de l'entorn potser més urbà, també sapiguem transportar-lo i transportar aquesta ajuda comunitària, solidària, en els entorns més rurals. Per aquest motiu us animo a fer possible que Cal Cisteller es pugui convertir definitivament en aquest Ateneu Rural del Penedès. Cal fer alguna donació, cal fer alguna aportació en aquest sentit, solidària, una aportació que ens permeti tirar endavant aquest projecte que parla de país, que parla de la nostra ruralitat i que, per tant, parla també de la nostra manera de ser i de la nostra manera d'entendre no només el país, sinó també la nostra societat. Salut i visca Cal Cisteller, visca l'Ateneu Rural del Penedès.